Hola, soc Jaume Vallcorba de la Fundació Catalunya Estat i explicarem com està atemptant Madrid contra el Port de Barcelona. Mireu, últimament s'està queixant el nou director del Port de Barcelona, el senyor Sixte Cambra, que no s'inverteix ni un cèntim al Port de Barcelona. Al contrari, es treuen tots els ingressos per destinar-les a altres ports que són deficitaris de l'estat espanyol. Si féssim memòria, ens adonaríem que el ministre Joaquim Garrigues Walker va dissenyar el que són els ports autònoms de l'estat espanyol i van fer autònoms el port de Barcelona, València, Huelva i Bilbao, que es podien autogovernar. Però l'alegria va durar poc perquè amb el govern del PSOE un alt funcionari que es deia Fernando Palau va dissenyar el que se'n diuen puertos del Estado i va recuperar el control dels ports a Madrid. Després, una mica més tard, amb el PP es va arribar als famosos pactes del Majestic i es va afluixar una mica el permís perquè la Generalitat pogués designar el president. Però, una altra vegada, amb la majoria absoluta del PP, l'Álvarez Cascos es va emportar una altra vegada tota la direcció del Port de Barcelona. Clar, el greu problema és que encara s'està acabant la gran ampliació del Port de Barcelona i no tenim els accessos ferroviaris. Fa 18 anys que s'estan dissenyant els accessos ferroviaris amb amplada europea i en aquest moment no els tenim. I la vergonya és que s'acaben licitant obres a Espanya com l'AVE Madrid-Extremadura per valor de 3.500 milions d'euros o el Madrid-Galícia per valor de 12.000 milions. I el Port de Barcelona, que podria fer un gran creixement per a l'economia catalana i de rebot per a l'espanyola, no se l'inverteix ni un cèntim. La pregunta és, per què sempre aquests retards en totes les obres catalanes?